La Marta pesa 72 quilos, fa 1,70 m d'alçada, i el seu cos reflexa les conseqüències físiques d'haver tingut dos fills. Aquest dimecres es convertirà en model de la dissenyadora manresana Míriam Ponsa, juntament amb altres dones reals. La creadora manresana ha decidit desmarcar-se de la 080 Barcelona Fashion i ha creat la seva pròpia desfilada independent per presentar la nova col·lecció Primavera-Estiu 2020. El motiu és que no se sent còmode en una plataforma on s'imposen cànons de bellesa que no són un reflex de la societat. Precisament nosaltres amb aquesta col·lecció el que volem fer és trencar els cànons de bellesa. O sigui, els cànons de bellesa imposats a mi no m'agraden i crec que no són la realitat. Tampoc és el que necessitem per tenir una societat més sana. I per tant, jo això ho vull trencar, no? Hi participaran 21 dones d'entre 16 i 64 anys i amb talles i mides totalment diferents. La moda és per tothom i ha de ser un art que pugui portar tothom, no només uns cossos específics. Que també entenc que hi hagi d'haver gent professional que es dediqui, com una model, que es dediqui a això i hagi de tenir unes mides. Però la moda que tenim al carrer i les dones reals que hi ha al carrer no encaixen amb aquestes, algunes sí, però no encaixen amb aquestes formes que veiem a la passarel·la. La dissenyadora manresana assegura que aquest gest no és una flor d'estiu i vol continuar amb aquesta línia perquè és la més natural per a les dones. Conscient que li cauran crítiques, sobretot dins el mateix sector de la moda, veu necessari que d'altres marques també s'hi afegeixin i que la marca manresana no sigui cap excepció.